Imatge nostàlgica en la portada d'esta revista amb més propostes d'oci i cultura. Laura Grande, bon dia. Bon dia, Ampar. Sí, i ara que és hora de dinar, els fem una atractiva proposta gastronòmica. Es tracta de canviar la carta fixa dels restaurants per la improvisació diària. Els clients no saben què menjaran ni els cuiners què oferiran. Tot dependrà del que es troba als mercats. Hem visitat un restaurant de Xàtiva que aposta per esta opció. En temps convulsos i polèmics en la cuina espanyola, Jordi Garrido s'omprèn en calma. Cada dia busca als mercats de la comarca les millors verdures. Així és on diu que s'inspira per a fer el menú de cada jornada. Bueno, anem a agarrar aquestes cebes, que m'ho està dient avui que són unes cebes noves, unes cebes dolces, cafet, a veure què tal estan. Remolatges també agarrarem. Alguna vinagreta o alguna cosa farem, segur. Cebes tendres, encisams, carlotes i una bona cistella d'herbes aromàtiques. Amb tots aquests productes caldrà elaborar alguns dels plats d'avui. Però abans, un altre element important, el pa. També cada matí compra en un forn tradicional. Ja a la cuina comença la faena. De primer, un plat de formatge de la comarca amb moixama i maduixots, una barreja de dolç i salat per a fer boca. I després, un plat de peix. Unes ostres i les verdures del mercat faran d'acompanyament d'este pagell que es prepara de forma senzilla i que es remata amb les herbes aromàtiques. El que busquem és que la qualitat prime per damunt de tot en els nostres productes i pensem que l'única manera de que això sigui així és treballant un menú i gastant els productes del dia per a cada dia. Una cuina sense carta, però amb grans productes i sabors tradicionals.